No ha pogut ser i el Club Natació Terrassa ha quedat fora de la Final Four de la Champions League femenina de waterpolo. El conjunt dirigit per Xavi Pérez havia de guanyar el Sant Andreu en la penúltima jornada per evitar que les barcelonines aconseguissin la classificació a l'àrea olímpica. Però no ha estat així. Ha perdut 6-11 i les andreuenques se sumen al Sabadell, Mataró i Olympiacos que lluitaran pel títol. El Terrassa tenia la missió d'oferir una gran defensa per tenir opcions al final del partit i durant els primers minuts ha estat així. Les agarenques han anat per darrere en el marcador en tot moment, però dues vegades han neutralitzat l'avantatge visitant amb dianes de Nina Tembroek i una gran acció d'Isa Piralcova, que ha tornat a veure porteria des del punt de penal. Però el Sant Andreu té també molt gol i Elena Ruiz, amb un doblet, ha ampliat les diferències fins al 3-5 del descans. Ha estat en el tercer període quan les visitants han donat el cop definitiu, amb un parcial de 2-5. Tot i que Cristina Cantero i Piralcova han mantingut el desavantatge en només dos gols, tres dianes seguides al Sant Andreu, els penals fallats per les anfitriones i les aturades de Martina Terrer han acabat sentenciant. Bueno, crec que hem fet un partit molt bo, que el que havíem plantejat ha sortit, que hem creat penals, hem creat expulsions i que la seva portera ha fet un partidàs. Al final ens ha aturat tres penals, ens ha aturat dos superioritats des dels dos metres. Són cinc gols amb els que tu habitualment comptes i que avui no els hem tingut. Hem anat mica en mica desmotivant-nos, no desmotivant-nos, sinó baixant una mica allò que elles van marcant i nosaltres anem fallant, la seva portera va aturant i això et va una mica minant la moral. Tot i la decepció, el Terrassa treu bona nota a la Champions i ara toca centrar-se en la Lliga. Precisament dissabte, nou duel amb el Sant Andreu, però Barcelona.